Bon dia, sóc en Jordi José, cap del grup de recerca d'astronomia i astrofísica de la UPC al campus Diagonal Besòs. El nostre grup estudia fonamentalment les fases finals de l'evolució estel·lar, quan els estels, després d'una existència atzarosa i una sèrie de complexos processos nuclears que operen en els seus interiors, acaben les seves vides d'una manera més o menys violenta, convertits en objectes compactes, nanes blanques, estrelles de neutrons o forats negres. Aquests veritables cadàvers estel·lars són objectes inerts des d'un punt de vista evolutiu. Amb tot, atès que el 50% de les estrelles de la nostra galàxia formen part de sistemes estel·lars dobles o múltiples, una nana blanca o una estrella de neutrons que formi part d'un sistema binari pot revitalitzar-se mitjançant la transferència de matèria procedent de l'estrella companya. Mecanisme que dona lloc a alguns dels fenòmens eruptius més energètics de tot l'univers, com ara les explosions de noves, les supernoves o les anomenades erupcions de rajos X. L'estudi dels processos nuclears que tenen lloc durant aquestes explosions estel·lars resulta essencial per entendre com s'originen a escala còsmica l'oxigen que respirem, el calci dels nostres ossos, el nitrogen del nostre DNA o el ferro contingut als glòbuls rojos a la nostra sang. No oblidem que els humans estem fets d'àtoms, àtoms creats en titàniques explosions estel·lars, àtoms que han pres consciència de si mateixos al llarg de milions d'anys d'evolució. I com en el cas dels membres del grup de recerca d'astronomia i astrofísica de la UPC, àtoms que, utilitzant un enfoc multidisciplinar que combina astronomia observacional, astrofísica computacional, física atòmica i nuclear, cosmoquímica i altres àrees de coneixement, intenta esbrinar quelcom més sobre els nostres orígens còsmics.